www.atv.cat. Viu el present. Que gaudiu tots de la fira. Moltes gràcies. Llibres, punts, i es poden comprar fotografies que us arribarien a casa tal qual les veieu aquí. Alcaldessa, felicitar-vos per aquesta activitat i per haver endegat aquesta fira, perquè contribueix al benestar de tota la ciutadania. Donem gràcies a Déu i beneïm tots aquests animals el que ens acompanyen, i també tots nosaltres donem gràcies a Déu per les nostres vides. En el nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Thank you.
¿Quieres un caldito? ¡Va, que sí! Somewhere beyond the cold confines inside your soul, you might still love me a little. And if my hunch is true, why would you choose to leave me with nothing but a riddle? I've tried so many times, but I can't really.